En Santi Estrany i Castany, pintor, fotògraf, cartellista, dibuixant, exlibrista, docent i un gran activista cultural, va néixer a la nostra ciutat el 24 de juliol de 1923 i va morir el passat 31 de maig, a punt de fer els 90 anys i quan la ciutat li estava preparant un homenatge que va haver-se d'ajornar pel mes de novembre. Es va iniciar l'art de la mà del seu pare, Rafael Estrany, un altre dels grans artistes que ha donat aquesta ciutat. Va ser alumne i professor de l'Escola d'Arts i Oficis de Mataró, pèrit industrial i doctor en Belles Arts. Va ser present en moltes de les iniciatives i manifestacions culturals de la nostra ciutat, membre del Patronat Municipal de Cultura i director de la seva sala d'exposicions des de 1976 fins al 1982, membre del Consell Municipal de Patrimoni i del Nomenclàtor. A més d'exposicions individuals a Barcelona, Mataró i altres poblacions catalanes, va participar en exposicions estatals i internacionals. Probablement la seva darrera intervenció en públic va ser mesos abans de la seva mort, parlant de la col·lecció familiar d'obres del seu pare i de la relació que havia tingut amb ell, amb una exposició a Cal Arenes. Amb la concessió d'aquesta distinció a títol pòstum, Mataró reconeix l'aportació artística, docent i cultural de Santi Estrany i contribueix a mantenir-lo en la memòria ciutadana. Va ser el 4 de novembre quan l'Associació Sant Lluc per l'Art i l'Associació d'Amics de Cal Arenes van presentar la sol·licitud d'aquesta medalla de la ciutat per en Santi Estrany. A la sol·licitud li donaven suport també el Museu Arxiu de Santa Maria, el Grup d'Història del Casal, el Foment Mataroní, el Centre Catòlic, els Amics de la Ciutat de Mataró, Òmnium Cultural, Dimarts del Llimoner, Club d'Opinió Jaume Llavina i Fundació Il·luro. El 18 de novembre es va obrir expedient per decret d'alcaldia donant la resposta a la sol·licitud presentada. Un informe favorable del senyor Carles Marfà, cap de Patrimoni i director del museu, del 25 de novembre, recomana en aquest ple aquest atorgament i el 27 de novembre es dona audiència a les entitats sol·licitants de la distinció. Complert, doncs, el període d'exposició pública de l'expedient, es proposa avui al ple l'atorgament de la medalla de la ciutat al senyor, a títol pòstum, al senyor Santi Estrany i Castany.